Hi havia una vegada dos amics, la Júlia i el Xavier. Una tarda els dos estaven molt avorrits. Llavors el Xavier va tenir una idea. Júlia, per què no anem al circ? Sí que vull anar al circ. Com podem entrar, Xavier? No tenim diners. Ens podem colar pel darrere. Som-hi. Entrem. Corre, corre! Ei, vosaltres, us heu colat! Per què us coleu? No tenim entrades ni diners. Doncs molt malament, no podeu entrar, llavors. Perdó. Anirem a parlar amb el director del circ. Hola, nois. M'han dit que us heu colat. Perdó. Farem una cosa. Cuideu els meus animals i us deixo entrar al circ. Sí, gràcies. Sí, gràcies. Fins després, nois. Adeu. Anem a cuidar els animals. Sí, que guai! Després de cuidar els animals vam veure l'espectacle. El Xavier i la Júlia s'ho van passar molt bé i van aprendre que no s'havien de colar-se a cap lloc mai més. Fins la propera, adeu. Fins la propera.